Ale, estigueu bons. Ale, la senda del Canyar. Mira, ja m'ho veurem. Esteu a casa, no? Esteu ja, no? Sí. Home, si vols que fem una canyeta? Va, Rico, que sempre fas l'últim. El dissabte di mare, diu, així faig que no, tonto ni a feina de calent. Anant enganxant-te per tots els puestos, ajupit. Ixes les meues, no? N'hi ha unes meues aquí. No? A veure, quines són? Sí, les meues són les xicotetes. Aquestes, no? Este, a veure, Ximó. Teus són les xocotetes perquè tu la tens xocoteta. Claro. A no liar-nos, que les meves són igual, no sé si són del mateix mida o què. Ale, ja puc vindre passejant amb les dones, eh? Yo siempre el ruido. I ell amb un mòbil? El mòbil el tinc jo. El meu. Hi havia un mòbil per ahir a DS? És el meu. On està l'altre? Home, i aquest mòbil que n'hi havia per